Bon dia, escultores i escultors! Avui parlarem d'ortografia i parlarem de 3 lletres. Parlarem de la lletra H, de la L geminada i de la N Y. Començarem per la lletra H. Com tots sabeu, és una lletra muda, no sona, i la podem trobar en diferents situacions. La podem trobar a la posició inicial, als principis de les paraules, també la podem trobar intercalada al mig de la paraula, o també les podem utilitzar per diferenciar paraules. Anem a veure. En posició inicial trobem totes les formes del verb haver i temps compostos, com per exemple hi ha, havia, han sortit, ha començat o hauria estudiat. També podem trobar la H a principi de paraula en altres casos, com per exemple en hospital, habitació, hora o humitat. En el cas de la H intercalada, podem trobar-les a paraules com prohibir, tothom, ahir, vehicle. Si us fixeu, la trobem al mig de la paraula. Aquest seria el cas de la H intercalada. Per diferenciar paraules, a vegades utilitzem la H, com per exemple la lletra A principi, al final o sense H. En el primer cas, es tracta del verb haver, com per exemple, ella ha sortit. Quan tenim la H al final, seria una interjecció, com dient ah, ets tu. I la A sense H és com una preposició. Anem a Barcelona. En el cas de hem o hem sense H, quan trobem la H a principi de paraula, trobarem que és del verb haver. Per exemple, hem visitat un museu. Si pel contrari no porta la H, seria un pronom. Em penso que és cert. Amb la lletra O, trobem 3 casos també, a principi, al final o sense. Quan la trobem al principi, es tracta d'un pronom feble, com per exemple, ho aconseguirem. O amb H al final és una interjecció, com dient oh, m'agrada molt. I la O sense H és una conjunció. Això és blanc o crema. E o E. Al principi tenim una H, doncs què serà? Doncs serà una forma del verb haver. Jo he dit això. La E amb la H al final, una altra interjecció. Què dius? I sense H. En el primer cas tenim una H, doncs això es tracta d'un pronom. I vaig anar. La I sense H és una conjunció. Tu i jo anirem al parc. Arribem a la L geminada i al dígraf NY. Amb la L geminada podem trobar mots
que comencen amb al com al·lèrgia, il com il·lusió, col, col·legi, gal, galès, mil, mil·límetre, us sona? I sil de síl·laba. O també podem trobar mots que acabin amb ella, de novel·la, illa, de goril·la, il·là, com vacilar, i elí, com repel·lir. En el cas de la NY, no trobem cap norma establerta perquè el seu so ja és molt característic. Podem trobar paraules com bunyol, any, juny, cabanya, puny, hi ha moltes. El que sí que hem de tenir clar és una cosa. Quan separem síl·labes, la L geminada sí que la partim, com per exemple síl·laba. En canvi, en la NY, a, ra, nya, no el separem mai. D'acord? Doncs això és tot. Adeu, adeu, fins una altra.